Hi ha projectes que naixen de la il·lusió i altres que s'inicien per necessitat. Amb la suma dels dos factors, trobem el camí que fa uns anys va decidir emprendre la cooperativa rural Sant Vicent Ferrer de Benaguasil. Un projecte emocionant que mira al futur sense oblidar les arrels que formen part de la seva història. Una història que es va iniciar en 1944. Els inicis de la rural Sant Vicent Ferrer es remunten als anys 40, però és en 1997 quan trobem la primera gran fita històrica de la cooperativa. La fusió amb la cooperativa veïna Sant José de Vilamarxant, convertint-se en una sola entitat i en una empresa referent en la comarca del Camp de Túria. En aquest moment són 590 socis, perquè avui en dia per ser soci de la cooperativa té que ser cap d'explotació agrària. Són 590 i en una superfície productiva del voltant de les 900 hectàrees. Actualment, la cooperativa compta amb 3 seccions de negocis, la de crèdit, la de subministraments i la de comercialització. En totes elles practica la intercooperació, una senya d'identitat de la rural de Benaguasil, que col·labora estretament amb Manecop, Coarval, Cajamar i Engrupo, totes elles cooperatives de segon grau. Principalment, la cooperativa es dedica als cítrics, que suposen un 80% de la seva producció, amb varietats per a cobrir els 12 mesos de l'any. Les hortalisses són, avui per avui, el 20% de la producció comercialitzada. I es fan també durant tot l'any, tot tipus de verdures, pimentó, carxofa, coliflor, ceba. En 2017, i novament amb la col·laboració d'Anecop, es crea Janus Fruit, un projecte de quarta gamma per desenvolupar l'activitat de fruita tallada preparada per a consumir i que naix baix el concepte de Express Slow Food. I a banda de tota aquesta activitat empresarial, al llarg de la seva trajectòria, la rural Sant Vicent Ferrer ha desenvolupat una important obra social, participant en diversos projectes solidaris, no només a nivell local, sinó també promovent el cooperativisme arreu del món, des de Sud-amèrica a l'Índia. Però si hi ha un projecte innovador que simbolitza l'essència d'esta cooperativa, és el Pla de Reconversió Varietal de Cítrics mitjançant la gestió directa de terres. El seu projecte més emblemàtic i que es va posar en marxa fa uns anys, fruit de la necessitat i de la il·lusió de lluitar per una forma de viure. El projecte de recuperació de terres sorgeix sobretot perquè estiguem veient que n'hi ha un procés, tant per envelliment, per el tipus d'estructures que teníem, d'abandonament de la producció. Estem en models molt antics de funcionament i aquests models no encaixen a lo que el mercat d'alguna manera demana, no? Perquè n'hi ha unes estructures molt xicotetes que els costos de producció són molt grans i n'hi ha unes estructures varietals que no es definien verdaderament el que és el mercat. Nosaltres teníem una producció molt centralitzada en els mesos de desembre, gener i febrer, justament eren els preus més barats que n'hi havia. I això fa que les rentabilitats cada vegada foren més baixes i el socio o el productor d'alguna manera tinga una tendència a l'abandó, no? Una tendència que va afectar al 30% dels camps i que suposà una baixada molt important de quilos en la producció de la cooperativa. Davant esta problemàtica, la cooperativa de Benaguasil reacciona i decideix ficar en funcionament un pla per a revertir la situació i donar solucions a curt i llarg termini. En col·laboració amb la Universitat Politècnica de València, es dissenya un projecte per a produir les varietats que demana el mercat. D'acord amb aquesta planificació, la cooperativa es fa càrrec de camps que es troben en risc de ser abandonats, assumint les inversions necessàries per a millorar la seva rendibilitat. La cooperativa, en el moment en el que el cedent o el soci se planteja l'abandó de l'agricultura o l'abandó de l'activitat, el que li dona és l'alternativa de poder cultivar nosaltres o el que és la cooperativa als camps, no? El que li oferim és seguir mantenint les terres cultivables. Si la varietat que hi ha ens agrada, seguim cuidant el seu camp. Si la varietat que hi ha en el camp no creguem que siga la millor, el que fem és fer una reconversió varietal, arrencar el que n'hi ha, tornar a plantar, i en un contracte de 15 anys la cooperativa es la que va a gestionar esa tierra. Lo primero que se hace es ir a visitar los campos y ver que cumplen las condiciones que más o menos necesitamos, porque necesitamos parcelas que por lo menos tengan como mínimo 1 hectárea. Visito la parcela con el socio, le damos el visto bueno. Entonces hablamos con el director comercial para ver qué calendario es el que más le interesa. Pues ella es la que se encarga de portarlo
la que nos aconseja quines varietats són més apropades per el puesto, per la terra, per el clima i per el mercat. Perquè nosaltres no estem realment informats de lo que hi ha de les expectatives de cada varietat. El nou pla jo crec que està funcionant correctament, el bancal el varen preparar, s'ha tornat a plantar, s'ha fet una reconversió varietal i s'ha millorat tot el sistema de reg que ja va instal·lat per a que no hi hagi cap problema durant una gran quantitat d'anys. Com que la reconversió varietal és un procés de 6 a 7 anys, la cooperativa necessitava una solució a curt termini que solventara la problemàtica de la baixada de quilos. Per això, la cooperativa decidís comprar una finca a Pedralba, de 750 fanecades, que garantís una pujada immediata de la producció i complementa la rendibilitat de l'activitat dels socis. Ara toca seguir avançant pel camí que, amb intel·ligència i visió de futur, ha traçat la cooperativa. Perquè, com diuen en Benaguasil, la cooperativa és un procés, una eina al servei dels socis que va des de la plantació fins a la venda del producte. Amb l'objectiu de seguir sent l'empresa referent de la seva comarca, la Rural Sant Vicent Ferrer continuarà lluitant per posar en valor l'agricultura, dignificar el treball dels llauradors, crear llocs de treball, preservar el paisatge rural i assegurar el relleu generacional en el camp. Anar mirant ja en el futur perquè, per exemple, potser poden pensar que nosaltres som els joves agricultors, però ja no som tan joves realment, ja tinguem 50 anys. Hi ha que pensar que això, potser els nostres fills no se poden fer càrrec, però a través d'una cooperativa que s'encarreguen de facilitar els treballadors i que porten el tema del cultiu, doncs això podria continuar. Si l'empresa no va avant, nosaltres els treballadors no podem anar avant tampoc. I n'hi ha que tenir en compte que els treballadors així són part de la família de la cooperativa. Una cooperativa no és una empresa privada, una cooperativa és una empresa de tots. El millor és que la cooperativa seguís avant, prenga aquestes decisions tan importants per a la cooperativa, però sobretot pels treballadors, perquè sense la terra nosaltres no som ningú. A partir d'ahir a veure si són capaços de que s'enganxi més gent a l'agricultura. Perquè, evidentment, és bo que la cooperativa tingui producció pròpia, però el que està clar és que fan falta socis a la cooperativa. El que tenim que fer és un producte atractiu, perquè si no, al final seríem una empresa més i nosaltres volem ser una empresa cooperativa.